Codi 14, Codi 14, president hospitalitzat! Prepareu l'equip de reanimació! Com està? Està fora de perill. Mm-hmm. Gràcies. Ei. Què ha passat? Ara li estava explicant. Mm-hmm. Resulta que em varen portar de viatge oficial a Tarragona. A qui se li acut? Però si tot just acabes d'arribar de Girona. Mira, a Martorell ja estava marejat. Vaig arribar a Tarragona de color verd. I després varen baixar cap a l'Ebre, però a partir d'aquí ja no recordo res. Bé, és igual, ja ha passat tot. Oriol, Raül, digueu-me la veritat. Tot allò també és Catalunya? Mare de Déu. Sabíeu que al Vendrell no hi ha call jueu? Bé, de fet, no hi ha call jueu ni hi ha res. I aquelles xemeneies? A la Garrotxa poc n'hi ha, de xemeneies. Quines? Les de la petroquímica o les de la nuclear? Del Penedès en avall no hi ha gens de verd. Ni aquelles cales meravelloses de la Costa Brava, ni el cel blau que escampa la tramuntana. Ui, Déu meu. Com anem? Doctor. No, president, no facis esforços. Com es troba? Bé, gràcies a Déu. Només que sento un petit xiulet constant a les orelles. Una mena de... Sí. La E tancada. Els gironins els passa quan surten fora. El què? El què? No, ara descansi. Doctor, sí. Una pregunta. És greu? No, a tots els del Girona els passa sovint. En un parell de dies podrà tornar a la feina. Oh, fort! Perquè té visita oficial a Lleida. Lleida? Que esteu bojos, que el voleu matar? Oh, però un dia o un altre hi haurà d'anar. Ja. A veure, molt bé, d'acord. Però comenceu pel Pallars. Almenys és verd i hi ha boscos. No aneu directes al pla. Sí. D'acord. Moltes gràcies. Encabat de dinar, torno a passar. Molt bé, doctor. Adéu-siau. Gràcies. Adéu-siau. Escolteu, si ens fem independents, poder a Tarragona volen seguir sent part d'Espanya. A canvi, podríem reclamar Menorca. No crec que sigui gaire bona idea, president. No és bona? No. No és bona. No és bona? No. No és bona. No és bona? No és bona. No és bona? És bona. És bona? És bona.